Bona nit, Berenguer. Papa, m'expliques un conte? I tant. T'he explicat mai el conte de la Hisenda, la banca i la moneda? Papa, com m'expliques un conte normal? És que a casa el ferrocarril i el mercat interior et sembla una cosa de nens? Et sembla tonteria l'explotació de la mineria? Joder! Joder... Com et deia, al segle XIX tot eren problemes. La noblesa i l'església estaven exemptes de pagar impostos. Com ara. Hola, sóc un noble i no vull pagar impostos. Hola, jo sóc un mossèn i tampoc vull pagar impostos. Després es va crear la reforma Montsantillan, que buscava eliminar les excepcions dels privilegiats. Els impostos es van separar en contribució industrial i contribució per immobles. Es va aprovar un impost sobre un consum, però no va anar massa bé i la recaptació va ser una caqueta. Després va venir Murillo i va intentar igualar els impostos, però no ho va solucionar. Hola, sóc Murillo i vull igualar els impostos. Papa, vull anar a dormir. No he acabat. Per culpa de fraus i impostos mal regulats, Espanya va haver-se de finançar apel·lant al crèdit exterior. Això va generar un deute públic de proporcions bíbliques. Hola, sóc a Espanya i necessito diners. Jo et deixaré diners, però ara estàs en deute amb mi. El 1848, la llei de reforma monetària va adoptar el ral com a unitat monetària bàsica. I el 1868 va aparèixer la peseta. Hola, sóc el ral. I jo sóc la peseta. El banc espanyol més gran de la primeria del segle XIX era el Banc Espanyol de San Fernando, creat el 1829. Es van crear les societats de crèdit, i la industrialització va propiciar el sorgiment d'un sector bancari. Hola, sóc la industrialització. Mireu què porto. Fi. Bona nit, petit Guifré. Creixen tan ràpid.